Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hay una terra nova y aún al cabo y en lo camito renta han fet un sifó arranquen viñes y garroferals pa que tots els pobres tinguen bon jornal i veurem si aixina estarem millor. Quan tocarà regar, tirarem llavor, tirarem llavor. Arranquen vinyes, Maria Bertomeu, amb el nom artístic La Maria. La acabem d'escoltar, és la protagonista del programa d'avui. Maria, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, gràcies, teníem pendent des de ja fa temps esta xerraeta, des de eixe finals del mes de l'any passat, que es va fer viral el vídeo que vas penjar en xarxes socials, Arranquen vinyes, la cançó que acabes de cantar. Després el demanarem que es cantes també alguna altra de les moltes peces. T'esperaves tu el ressò que va tindre aquest vídeo que vas penjar en xarxes amb Arranquen vinyes? No, per a res, per a res. Jo crec que avui dia, en juliol, encara estic un poc assimilant aquest rebombori que va ocórrer des de novembre i ha sigut increïble, la veritat. I per què Arranquen vinyes? Tens altres peces que estan penjades, però esta cançó popular d'Alcàsser, per què Arranquen vinyes? Va ser una cançó que em van proposar en el conservatori el meu professor, de les primeres que vam estudiar al entrar al conservatori. Sí. I ja vaig veure que va ser una cançó que se m'adaptava molt a la meva persona, m'agradava molt i la vaig decidir pujar eixa abans que la resta. Dius el professor del conservatori, perquè tu estàs estudiant al Conservatori de Catarroja, Cant València. Vas començar este curs, no? I estàs a gust? Creus que has encertat? Crec que ha sigut de les millors decisions que he fet en la meva vida a dia d'avui. Ha significat l'inici d'una carrera musical que ningú s'esperava i jo molt menys. Bueno, ho tens molt clar, acabes de dir l'inici d'una carrera musical. Tens molt clar cap a on vols anar? De moment és com que s'han dibuixat uns camins molt bonics, que jo en novembre no esperava que arribara tant, vaig pensar que seria un rebombori momentani, però per lo vist s'està dibuixant un camí molt bonic i per descomptat, sí, ho veig com una carrera, no sabem què durarà, però sí. A disfrutar-la i aprofitar mentre dura. Sí. Però jo crec que des de la meva ignorància musical absoluta hi ha un futur per la particularitat també de la teua veu. Tens 24 anys, 24 anys d'edat, cant d'estil valencià, i hem de borrar de la ment aquest tòpic de que el cant valencià, el cant d'estil valencià, no és només per a gent de certa edat? Exacte, jo crec que la gent creu que el cant valencià se destina o el canta gent d'una edat més avançada que la meua, i no és per a res així, perquè hi ha gent més jove que jo, més jove que jo, cantant cant valencià i també escoltant cant valencià. En el primer curs de cant valencià, en el Conservatori de Catarroja, però tu vens de magisteri, has acabat en magisteri i vols que el teu futur, el magisteri no l'has descartat per a res. La teva idea és intentar compaginar en dues línies?
allò ideal seria poder compaginar l'educació, l'aula d'infantil en la música, allò seria ideal, però no sabem què passarà i... sorpresa, un poc. Primer disc, estàs gravant-lo, hi ha un primer disc, perquè recorde que en entrevistes que t'han fet, al poc de fer-se viral, ese arranque en Vinyes, en novembre de l'any passat, ja tot el món el preguntava per a quan el disc, per a quan el disc, i jo suposo que familiars i amics, també el diria el mateix Marià, que esa veu es mereix un disc. Tu sabies que acabaries ahí? Jo abans de penjar Arranquement ja tenia ganes de crear alguna cosa, no? De tancar-me en un estudi, però no sabia bé quin estil o el que fora, no? Ja tenia en la llibreta algunes puntellades de cançons que podrien ser i que seran, però jo crec que, no sé, la gent... Però estàs gravant-lo ja? Tens data prevista per a finalitzar, per a traure el disc al mercat o no vols agobiar-te? No vull agobiar-me. Estem vivint un procés creatiu molt, molt bonic i molt intens i volem agafar-ho amb calma. És de veres que, com deies abans, la gent només vaig aparèixer, no, en el panorama, va ser com que volia el disc ja i no vull entrar en aquesta espiral de música ràpida, de consum sí. ràpid. Mm-hmm. Tens molt clar el que vols, que no sigui això algo passager, provisional, sinó anar fent passes fermes. Ese nou disc, que jo suposo que el títol encara no el tindràs, del disc, no? Això és l'últim que arribarà. Les cançons estan ja tancades, les que formaran part del disc. Sí. Parles d'aixes peces, d'aixes cançons, són composicions teues, les han composades per a ti, quin estil, si és el cant d'estil valencià pur i dur o altre estil? Sí, són cançons pròpies que he escrit i composat jo i juntament també amb el meu productor, Ton Hurtado, hem anat donant-li voltes, adaptant les noves sonoritats i també les pinzellades sutils del camp valencià. Per tant, estem com intentant portar el camp valencià a un nivell encara per a mi que no hem vist. És una barreja interessant, però fàcil, complicada, per no perdre l'essència, però donar-li ese toc. Sí, serà... Hi haurà gent que ho veurà algo més electrònic, hi haurà gent que trobarà unes característiques del cant valencià en si també. Serà diferent a lo que s'ha vist. Estàs disfrutant-ho i tens ganes de guisca? Sí, està sent molt experimental, molt creatiu i molt lent, i això és el que m'agrada realment. I a partir d'ací, clar, tu ja tens experiència en pujar-te a escenaris, vam poder compartir en directe, ací en Telesafor, aquesta actuació en la Poefesta, en Oliva, amb la teua veu, i la música es va arrencar aquesta gala. Els Premis Ovidi, suposo que són ja experiències i moments que ja t'acompanyaran, que ja no hi ha qui te ho lleve, no? Sí, han sigut... No recordava el Poefesta i també va ser molt especial, però han sigut escenaris increïbles que jo pensava que a aquests llocs sols podien anar persones que ja portaven molt de temps, i en menys d'un any he pogut estar, com deies, en els Premis Ovidi, en Teatre Principal de València, la plaça de Bous... No sé. Te veus en concerts davant d'un públic nombrós? No ho sé. Per sort ja he estat... Però sí, per què no? He de sobreoptimista. Maria, tu eres el nom de la Maria ja es queda? Crec que s'haurà de quedar. No canviaràs? No canviarà. Ja, la Maria per a sempre. Sí. Per cert, lo de la Maria, vaig dir de tu o sempre venen les coses de fora, d'amics, amigues? No sé, jo dic, qui no me'n posa realment? I la Maria és un nom tan típic, tan tradicional d'ací i de tots els llocs, i sí. No sé, les meus abueles, sobretot la moia allà de la platja, té tantes netes que ella encara utilitza l'article davant dels noms, com feien antigament, sí. I sempre així es nomina aixina i pues, va quedar així. Pues la Maria, s'ha quedat la Maria. La Maria, que és nascuda a Oliva, criada a Oliva, vius a Oliva, la teva família és d'allí, però... Jo no sé si eres conscient que si ja vas a emprendre aquest camí musical, Oliva es quedarà un poc apartada i tindràs que mirar
nous horitzons. Malauradament, sí. A mi m'agrada molt viure a ma casa, al meu poble, i no ho sé, m'encanta agafar carretera i guitarra i m'emprendre un camí cap a algun concert, però no sé, estiga on estiga, sempre estan en Oliva. No oblidaràs els arrels, que són, estan en Oliva. Sí. Per cert, quan vares, ja, tu cantes des de xicoteta o des de quan? I per què? N'hi ha antecedents en la teva família? És curiós perquè jo vaig començar en el meu primer instrument, que fou el saxo, quan tenia 7 anys, 6 anys, quan vaig començar l'educació primària. I no cantava més que per anar a cor, i cantava per cantar, pues, en casa, amb abuela, que sí que ha cantat sempre. I així vaig anar entrant, però no m'ho prenia molt en sèrio. I després, quan vaig tindre cert ús de raó, vaig dir, això també m'agrada. I la família que, quan el veia en casa penjar estos vídeos, sí, dirien, ja està la peça de sempre. Sí, exacte, literalment. Al principi era un poc que ho va fer una broma, no? De, ja vol ser estrella d'algo i no. I ara pareix que s'ho vagin a agafar més en sèrio. Jo suposo que no estaràs tancada a res en quant, però en el sentit d'aquest primer disc, que serà el teu primer disc, tot músic, té una evolució evident, va creixent des del punt de vista musical. Tu no el tanques a res, o t'és clar que vas a mantindre aquest esperit, aquests arrels del cant d'estil valencià, tot l'actualitzar que puga estar, o lo modernitzar que puga estar, o no el tanques a altres... Jo no em tanque a cap estil. Sé els estils tal vegada que no faria, però igual d'ací uns anys em tiré a fer, no?, estils que no esperava, òpera o el que no, crec que sí. No, però tampoc esperava entrar al conservatori amb 23 anys a fer cant valencià, per tant, a mi ja no em sorprèn res. A mi ja no em sorprèn res. El deixes dur. Sempre que tu vulguis, sí. El deixes... El cant valencià estarà. Sí. I si no està, continuarà estant en mi, perquè processos creatius mai es poden qüestionar i sempre farem el que ens demana el cos, no? Així és. Cant d'estil valencià, veus femenines, masculines, podríem dir que hi ha un equilibri al llarg de la història? Al llarg de la història jo crec que hi ha un equilibri, però a ulls de la societat passa com en moltes altres oficis, no?, que la dona no té la mateixa visibilitat que la que té un home en altres oficis i en este mateix del Camp Valencià. Sí. Per tant, el que es veu no és la realitat. Hi ha moltíssimes dones que fan Camp Valencià, Camp d'Estil, i també homes que fan el mateix. Són veus amagades, sí, al llarg de la història. Sí. Però està canviant. Sí. Afortunadament, sí, no? Sí, gràcies a les xarxes socials se van penjant vídeos, jo, altres xiques, i anem aprenent, la gent també està canviant, no? T'obris més a escoltar, hi ha més veus, hi ha més estils. I dins del cant valencià, dins del cant d'estil, n'hi ha molts estils també, sí, cadascú té el seu. I referents musicals teus, Maria? Referents musicals, jo sempre dic la mateixa, però és que sempre serà això, Sílvia Pérez Cruz. I quan era xiqueta m'agradava molt Julieta Venegas. Ahà. Sí. I ja està. Continuen ahí, sí, com a referents. Sí, Silvia Pérez Cruz tracta de vegades molt del folklore d'ací i d'altres llocs, sobretot de la part d'Amèrica del Sud, i és molt interessant el seu treball. Vaja. Durant tots els vídeos, i ja queda poc per a demanar-te que ens tornes a cantar en directe a capella alguna de les peces, al llarg dels diferents vídeos que has anat penjant en YouTube, en les xarxes, clar, la varietat, la riquesa que tenim de peces, no?, en el cant d'estil valencià, jo crec que podríem estar parlant i parlant i parlant, perquè n'hi ha, jo no sé si cada poble té una cançó de cant d'estil valencià, per exemple, tens una peça gravada, penja, Tavernes, dedicada a Tavernes, parlaven d'Arrencant Vinyes, que és d'Alcàsser, n'hi ha molta, molta varietat, molta riquesa, no?, en el camp d'estil. Sí, n'hi ha molta. En cada poble hi ha uns estils de música també, se poden parlar, no sé, haver més jotes, haver més dansades, en Oliva és la dansa d'Oliva. Sí.
i en altres llocs altres. Però cada poble té cançons i estaria molt bé preguntar als avis i a les àvies si ens està veient algú jove, anime a que pregunte les cançons que cantaven abans. Això anava a dir-te, i ara sí, abans de que ens tornes a cantar. Si alguna persona, tu tens 24 anys, una persona jove que veu que, com tu al principi, que no sabia per què, però li agradava el cant d'estil valencià, i diu, bueno, però això ja és cosa de majors, vaig a oblidar-me d'això, quin consell donaries? Jo donaria que és un estil de música tan vàlid com qualsevol altre. No s'ha d'infravalorar el cant valencià per a res, ni perquè estigui en valencià, ni perquè siga cançons de vells, com se pensa la gent, i porta molt lluny, el cant valencià porta molt lluny a les persones. Mm. Bueno, pues Maria Bertomeu, la Maria. Volem que ens tornes a cantar, volem tornar a escoltar la teua veu. Suposa que eres conscient de la particularitat de la teua veu, de com sona. No seré jo el primer que t'ho diu. És de veres. No? És que jo com porto escoltant-me sempre, sí, ja, per a mi... Em tinc avorrida. Exacte, no? M'avorris. No, però eres conscient. Sí. Bé, siga, si no per tu, perquè t'ho diuen moltes persones, sí, no? Sí. I t'ho diran persones, no com jo, ignorants de la música, sinó entesos en la música. Sí. Tota la gent es queda escoltant, és de veres. Pues volem escoltar-te. Quina cançó ens cantes ara? Ara cantaré un fragment del Velatori de Tavernes, que ja que estem així en la Safor i en Telesafor anem a fer alguna cançó de casa. I a més, t'ho agrairà el nostre company càmera tècnic, Toni, que és de Tavernes. Doncs bé, pues el Velatori de Tavernes. Jo tenia un hort florit. Jo tenia un hort florit, ple de clavells i açucenes, de roses i de gesmils, que em llevaven dolç i penes. Ai, jo tenia un hort florit. Fantàstic. Aplaudiments. Maria. Maria Bertomeu. Moltíssimes gràcies. Un plaer. Gràcies per atendre la nostra invitació, per acompanyar-nos així en el test de magazine a Telesafor. I anem seguint-te, no l'anem a perdre de vista i anem disfrutant el que ja t'has penjat mentre esperem que arribi aquest primer disc, que només el tingues, pues ja saps, Daniel, que tinc el disc i en parlem. Sí, clar. Bona cosa d'ell. Moltes gràcies. A vosaltres. Fins una pròxima. Ja hem vist la Maria Bertomeu, que continuarà donant molt que parlar perquè el seu camí no ha fet més que començar. En novembre de l'any passat es donava a conèixer ja de forma viral amb aquest arranque en vinyes que li ha obert molts escenaris. I està formant-se i ja està treballant en aquest primer disc. Illa d'aigua, del cant d'estil valencià, ens anem a parlar de poesia d'este poemari, obra de Josep Felip Pellicer. Saliva dolça i clara entre tu i jo, només el ves. Plou damunt del foc i tot es deve cendre. Recorde les cases pintades de colors, ben a la vora de la mar de l'illa, enlluernades per aquella llum del capvespre. És un dels poemes inclosos en este poemari que tinc a les meves mans, Illa d'aigua, de Josep Felipe Pellicer. És el nou poemari que edita, que publica, i el pròxim dia 28, tinc així la convocatòria, a les 13 hores el presenta al Cris i el centre de dia La Safor. Ell és company de SAEM Salut Mental i acaba de compartir amb nosaltres la seva poesia. Josep Felip, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, teníem pendent esta cita per a parlar d'este poemari que el presentes. Ja està allà al caure, el dia 28 el presentes, ganes de compartir-ho amb tots els lectors, lectores potencials. Ganes de compartir-ho? Tinc moltes ganes d'anar al Cris, en de Safor, perquè allí tenc els meus professionals, els meus companys, sí, els que m'estimen moltíssim, i els professionals per l'ajuda que ens han prestat. Ah. Bueno, ja es fa realitat. Illa d'aigua. La veritat és que l'aigua
com a element i també com a concepte, no? Està molt present en este, sí, en este poemari. Per què illa d'aigua? Perquè hi ha molta mar, sí, hi ha molta aigua, i aquesta aigua envolta les illes. Mm. I com has creat? Perquè així n'hi ha un fil conductor, n'hi ha, sí, un nexe en comú, estos poemes estan fets per a formar part d'este poemari, o són poemes que tu ja tenies escrits, has fet una selecció i els has juntat, o els has fet expressament per a este poemari? Pues vaig a dir-te la veritat. Clar que sí. La majoria d'aquests poemes eixen de l'ànima, no estan massa treballats. Mm. Espontani? Sí, molt espontani el llibre, molt espontani. Mm. No t'agrada, a l'hora de crear un poema, no t'agrada pegar-hi massa voltes? No. El que sents? No, a no ser que no m'agrada el que m'haig eixit. Clar. Aleshores vaig... Està donant-te moltes satisfaccions este últim moltes, poemari? Moltes, moltes. A la gent li està agradant moltíssim. Ah, ja anava a dir-te, perquè gent que coneixem, amics en comú, ens diuen que ho ha fet molt bé, Josep Felip, que he escrit un poemari molt redó, molt, encara que tu acabes de dir espontani, però dins de la mesura treballat, a la gent li agrada, no? Sí, és el que sí, el diuen. Mm? Sí, estan, a mi m'arriben moltes felicitacions. Però no és la primera vegada que compartixes, que escrius, tu tens altres treballs ja, sí, jo, publicats. Abans vaig publicar en el Quadern Literari, i en el Mentalmente Hablando, del Crisis entre Dia de la Saforo. Ah, o sea que, i per què l'escriptura? Des de quan? Quan pues comences tu a escriure? Pues des de fa molt de temps, però vaig dir la veritat. El primer que escrivia no m'agradava i ho esgarrava. Ah, esgarraves directament, no el guardaves. No guardava. Però al final has vist que, diu, pues bueno, així ja... Hi ha una cosa, alguna cosa que t'has sentit i te, sí, el decidies a compartir-ho, no? Però clar, la poesia, tu eres, sempre has tingut predilecció per el que és l'ensenyament, per, sí, la qüestió social, de fet realitzes estudis de magisteri a la Universitat de València, també impartixes com a docent de València a l'Escola Permanent d'Adults, educador social, sí, a la Universitat a Distància de Vigo, amplies els teus estudis amb un màster de Psicologia Sistèmica a la Universitat de València. Apliques aquests estudis a l'hora d'afrontar la poesia? Els apliques o no, no t'oblides, no, completament? No. El que passa és que ho aplicava en el meu treball d'educador social. Mm. Què t'aporta el treball com a educador social? Pues vaig descobrir que era la meva vocació. Mm. Sí, sí. I continua sent la teva vocació? Sí, continua sent. Encara que no treballa ja d'educador social, però recorde molt tot allò que vaig fer. Mm. Jo voldria, Josep Feliu, jo he llegit un dels poemes, jo voldria que fores tu qui llegirà ara mateixa alguns dels poemes que tens inclosos, no sé, tria alguns d'ells i, no sé, em dius per què tries aquest poema. I després em contaràs en quin moment o a on estaves quan vaig dir aquest poema, quan el vaig crear. Entre els llençols blancs de la nit, només els sons d'una cançó, el bategar dels nostres cors, tan a prop que ja t'enyoro. Te'n recordes on estaves quan vas escriure este poema? O no, si el vas fer en casa, a l'aire lliure, escrius? En casa. En casa sols... A l'aire lliure també he fet alguna cosa en els, mm, en els ullals. Ah. Un poema que no apareix en el llibre, que diu... En les aigües de l'ullal s'emmiralla la vida i per ventura tu i jo. Mm. Això vol dir que si no està en ese llibre... Hi haurà més. Sí. Bueno, de moment disfrutem d'este, sí, i ja d'aigua. Recordem, el dijous dia 28 a les 13 hores es presenta en el Cris i Centre de Dia la Safor. Clar, en assabentar-se estos companys i companyes d'Assaem que anaves a vindre,
Clar, tots no podien vindre, no cabien tots en el, en este set que tenim així en l'Hotel RH Bairen de la platja de Gandia, però ens han volgut enviar uns missatges que van adreçats a tu. Ahí estan els companys i companyes d'ASAEM. Felip, estem així, els teus companys i amics, per a donar-te l'enhorabona per el treball que has fet, el llibre que has editat. És un plaer per a nosaltres estar en tu colze a colze, veient com el superes cada dia, i és per això que tots els que estem així volem felicitar-te i, bueno, i endavant. Enhorabona! Bueno, Josep Felip, enhorabona per la publicació del teu llibre, Illa d'Aigua. Sé que t'ha costat molt, sé que t'has esforçat moltíssim i que per fi has complit un somni, que era publicar el teu llibre. I bueno, des d'ací, des del centre, de part de tots, te donem l'enhorabona i que tingues molta sort en esta nova aventura en la que t'has embarcat. Molta sort. Molta sort, Josep Felip, enhorabona! Hola, Xusa m'ha donat este llibre i he vist que és d'un tal Josep Felip Pellicer. I dic, ei, este xic el conec jo. I després he llegit que de vegades tens un somni. Quan el contes, ja és el somni de qui t'ha escoltat. I nosaltres t'hem escoltat i compartim el teu somni. Una abraçada. Enhorabona, adéu. Enhorabona. Josep Felip, us volem dir una cosa. Des del grup de Biblioteques Humanes... Estem molt orgullosos de tu. Eres un campió. Eres valent i divertit. Eres el number one. Enhorabona! Bueno, ahí estaven les paraules d'aquests missatges que volien donar-te, enviar-te els companys i companyes d'ASAEM. Podríem dir que és una gran família, no? Sí, sí. Jo, la veritat és que la gent d'allí és molt generosa, tant els treballadors com els companys. No he trobat mai a la meva vida gent tan solidària, de veritat, malgrat les seves enfermedades, són quan hi passa algú, es preocupa tothom. No, pues ahí estaven demostrant l'estima que tenen per tu i el que s'alegre amb una cosa d'este Illa d'Aigua, que per cert, estem dient que es presenta el pròxim dia 28 en el CRIS i CTD a la Safor, però ja s'havia fet una presentació oficial especialment en el teu poble, sí. Perquè parlem de Beniopa, tu eres de Beniopa. Sí. Ja es va fer una presentació allí, veritat? Sí, en la quadra... Centre Social. Centre Social i Escola de Música. Sí, es va fer allí i va ser un moment també especial, no? Va ser molta gent especial. Acompanyant-te. Sí, perquè el va presentar Pagonga, que havia fet el pròleg de llibre. Sí. Rosa Sabater es va encarregar de dir unes paraules sobre mi i llegir algun poema, i jo vaig fer els agraïments a tota la gent que havia fet possible aquesta edició. Illa d'Aigua. Perfecte, pues, Josep Felip, moltíssimes gràcies per la visita, per compartir amb nosaltres la teua inquietud poètica, ese sentiment, no?, a flor de pell per la poesia. Disfrutem d'este Illa d'Aigua i ja vindrà un nou poemari. Estem en contacte. Molt bé. Gràcies. Fins una pròxima. Posam nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'Hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Ja hem vist, avui hem parlat de poesia, hem parlat de música, d'aquest cant d'estil valencià amb Maria Bertomeu, la Maria, que la veritat és que ja tenien ganes, portàvem molt de temps darrere d'ella, però els seus compromisos, el seu treball de fi de carrera, pues feien que estiguera ben centrada en la seva formació, però finalment hem volgut parlar amb ella i compartir la seva veu tan particular. Poesia, música, cant d'estil valencià, en el programa d'avui. Si tenen ganes de més, ja saben, a trobar-nos així, en Telesafor.
agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.